Benvinguts i benvingudes famílies, alumnes del quart cinquè que hem volgut compartir amb vosaltres aquest acte tan especial. Un acte que ha estat preparat amb tot el cor, em consta que les persones implicades així ho han fet, especialment la Susana i el Josep Maria, que són els tutors que han tingut els vostres fills aquests 2 últims anys. Uns anys que sabem que no han sigut fàcils, però que al final hem superat de bon grat i amb unes expectatives ben altes. Aquesta situació afortunadament ens ha donat que al final es pugui fer presencialment, cosa que agraïm moltíssim. Feia 2 anys que no podíem acomiadar els nostres alumnes d'una manera tan viva i presencial, i això també ens agrada molt. Aquest acte és molt especial per vosaltres famílies, pels vostres fills i filles, però també per nosaltres com a mestres, perquè acabem una etapa molt dolça i molt propera on hem pogut compartir amb vosaltres com aquests nens i aquestes nenes, aquestes personetes, que la majoria començaven a P3, doncs han fet grans. Avui ja els deixem ja a portes de l'adolescència. És molt emocionant per nosaltres això també, és molt gratificant. Jo no vull esplaiar-me, perquè avui els veritables protagonistes són els vostres fills i les vostres filles. Però sí que és veritat que volem donar-vos les gràcies per confiar a l'Escola Font de l'Alba, per confiar en tot l'equip educatiu i per deixar-nos formar part de les vostres vides i de les vides dels vostres fills durant aquesta etapa. Realment ha sigut un plaer i estem molt agraïts i agraïdes. Moltes gràcies. Bon dia, carinyets. Bon dia. Esteu nerviosos, Que sí? Bon dia, carites. Bé, mireu, abans comentava amb els vostres companys i les vostres famílies que avui és un dia molt especial i ple de moltes emocions, per tots vosaltres, però està claríssim que per vosaltres més encara. Jo penso, per fer una metàfora, que heu de canviar de via. La vida és un tren on aquell tren fa aturades i canvia de via. I vosaltres ara heu de canviar de via. Una via que us portarà grans moments perquè sou molt bones persones i que estem segurs i segures que us anirà molt bé. El que sí que és veritat que ens agradaria haver pogut ajudar-vos en aquesta via de Font de l'Alba a ser bones persones, a passar-ho bé, a tenir bons records de l'Escola Font de l'Alba i sabeu que l'escola sempre serà la vostra escola, sempre. Aquí estarem per tot el que vosaltres necessiteu. Sigueu grans, estigueu a l'institut, estigueu quan sigui, qualsevol moment de la vida, Font de l'Alba sempre serà la vostra escola. Moltíssimes gràcies per deixar-nos compartir aquesta etapa tan bonica i moltíssima sort. Us desitgem moltíssima sort. Moltíssimes gràcies, Isabel. De veritat que han sigut unes paraules, les que us ha dit la Isabel, super boniques. No fa falta seguir donant la benvinguda, així que nosaltres també tenim paraules, però vindran després.
Si us sembla, comencem ara ja... Comencem. Exacte, així que si voleu, tenim una petita sorpresa per a vosaltres, sí? Així que mentre aneu baixant i us aneu preparant les files que tenim reservades per vosaltres, sí? Estigueu atents a la pantalla, vale? Que... Volíem dir tant als nens i nenes que han vingut a l'escola a acompanyar-nos com a les famílies que l'acte anirà, l'alumnat de sisè anirà baixant i pujant en funció de les coses que van passant. En el moment que hem de veure coses a la pantalla, els nens baixaran i quan acabin aniran pujant a l'escenari. També cal dir que ells han format part de tot absolutament el que avui podreu veure. I ara sí que hi ha sorpreses que ells no saben avui, però molts dels PowerPoints que veureu, cartells, textos que escoltareu, tot ha estat fruit del seu esforç, del seu treball. Així que, res, gaudim de la sorpresa, de la primera sorpresa. Such a good Lord, with such a good mother too. They have blessed me, they have blessed me in the good graces of you. Now I have Crec que és impossible en 3 minuts intentar mostrar tot el que s'ha viscut al llarg d'aquests anys a l'escola i en especial aquests 2 últims anys, que és quan hem tingut més material fotogràfic, però tot i així hem volgut resumir el que ha estat des del vostre inici aquí a l'escola fins ara.
Llavors, doncs, ara us demanem que torneu a pujar perquè la sorpresa ara la tenen ells preparada per vosaltres. Ara, quan estiguin els nens i nenes preparades a l'escenari, el que faran serà, tenen un detall per vosaltres, portem pràcticament tot el trimestre treballant per la confecció d'aquest escrit. És un treball que han fet tots els nens i nenes aportant les seves idees, les seves emocions durant tota la seva experiència a l'escola. No dic més spoilers perquè seran ells i elles els que ens expliquin les seves emocions. Aleshores, hi ha 2 escrits preparats. Primer ho farà 6A, 2 representants, perquè a ells els hagués agradat dir-ho tots, intervenir tots, però hi ha 2 portaveus de la classe que seran els encarregats de llegir l'escrit. Començaran el Manel i l'Albert de 6A i a continuació ho fan l'Eric i la Mal, sí, de 6è. Endavant. Bon dia, som els alumnes de 6è i avui us explicarem la nostra experiència a l'escola Font de l'Alba. Des de ben petits hem viscut molts moments junts, com per exemple quan estàvem a la comunitat de petits. Al pati, el Manolo, qui cuidava l'or, ens portava faves perquè es la mengessin. Estaven boníssimes! També recordem quan molts de nosaltres es volien quedar a l'hora d'acollida, que era de 12 a 1, perquè els petits sortien a les 12 i els grans a l'1, i volíem anar perquè molta gent es quedava. Fèiem racons de lloc simbòlic. Jugàvem a la cuineta, disfresses, als metges i a la botiga. Es distribuïen per grups i anaven canviant el racó. No tot era jugar, també fèiem experiments amb aigua, sorra, fang, pedres... Era xulíssim. A la comunitat de mitjans tenim records de moments a classe i de sortides que ens van agradar molt, ja que resultaven molt divertides. A música, qui estava en silenci, guanyava la corona del rei del silenci i en la propera classe ajudava la Raquel. També recordem que ens donaven xocolata els divendres quan es portaven bé durant la setmana. I de quan som més grans també tenim moments feliços, i no tan feliços, com quan va arribar la pandèmia quart i es vam haver de confinar tots i totes. I fer classes des de casa. Va ser molt difícil, ja que vam haver d'aprendre a utilitzar la tecnologia. I què va passar amb les contrasenyes? Va ser un fàstic, però ho vam intentar. Quasi tots volíem tornar a classes, perquè ni sortir podíem. I si sortíem, havíem de portar posada la mascareta, i era molt agobiant. Quan vam tornar, vam haver d'anar tots amb mascaretes, rentar-nos les mans sempre i posar-nos el gel a l'entrada. Es van separar a 5è, i molts de nosaltres es van separar dels amics, i no ens podíem juntar ni al pati. Per exemple, a mi em van separar de molts amics, però encara que em sembli això una cosa dolenta, això va fer que tingués l'oportunitat de fer nous amics i passar la majoria de temps entre nosaltres. Ara parlarem de 2 moments que hem viscut en aquesta comunitat. Un d'ells és el projecte de la cooperativa a 5è, que consistia en crear una cooperativa i tot el que comporta la seva creació. Pressupost, confecció d'articles, venda i destinació de la recaudació, fer una obra social... Vam fer pulseres, mar de fotos i flowers. I després, amb els diners aconseguits, vam entregar una quantitat a la fàbrica, l'Esplai. I a canvi, com a agraïment, ens van obsequiar amb la realització d'unes activitats en les seves instal·lacions. Per exemple, vam fer uns batuts molt bons i vam jugar jocs d'aigua i ens van regalar plantes del seu hort. Va ser molt divertit. I l'altre moment són les ansiades colònies. Aquest curs hem anat a Tamarit, Tarragona. 2 dies. Ens ho hem passat molt bé i se'ns han fet molt curtes. Per últim, volem agrair a tots els mestres que ens han acompanyat tot aquest temps
i que a més ens han ensenyat moltes coses que ens serviran al llarg de la nostra vida. També agrair als companys i companyes de classe que han acompanyat en tot el procés a l'escola i s'han incorporat alumnes i també s'han anat altres, però l'important és que hem millorat molt com a grup i companys. Bueno, això és la nostra experiència. Espero que us hagi agradat. Tant de bo poder-nos quedar més en aquesta escola, però això no és possible. Per tant, el que sí farem és recordar-nos tota la vida. Us desitgem molt bones vacances! Adéu! And some cheek to cheek. Están hablando. El nostre pas per l'escola. Benvinguts i benvingudes, famílies, mestres i companys i companyes de l'escola. Aquest text que escoltareu a continuació ens portarà a un viatge pels nostres records d'infància, al llarg d'aquests anys viscuts a l'escola Font de l'Alba. Esteu preparats? Sí! Cordeu-vos el cinturó perquè aquest viatge està a punt de començar. El primer que ens ha vingut a la memòria és la Neus. Ella va ser la nostra mestra durant l'etapa d'educació infantil, des de P3 fins a P5. Era una excel·lent professora, simpàtica, amable, generosa i divertida. Durant aquesta etapa vam fer moltes activitats i sortides. Les que més ens van agradar van ser la sortida a la platja i l'excursió a la granja. A la platja, tot i que no vam poder nedar, va ser superdivertit. I a la granja vam poder veure, tocar i donar de menjar a les vaques, ovelles, covis i nadals. Eren petits i juganers i per això no recordem moltes coses més, però sí que recordem que van ser molt feliços. Els anys van passar i ja érem els mitjans de l'escola. Recordem amb molta estima a la Mar, l'Anna, la Núria i la Cris, les mestres que ens van acompanyar en aquesta etapa de primer, segon i tercer. La classe anava creixent. Rou, l'Ayub i el Mohamed van arribar primer. A segon va arribar la Dúnia, en Nassim i l'Elian, tot i que l'Elian a quart va marxar a una altra escola. Tenim molts records bonics d'aquests anys, com per exemple, recordeu quan la mare a segon ens feia una classe de castellà molt divertida i especial? Ens deia que venia la seva germana a zona i ella es disfressava per fer-nos la classe. Era d'allò més divertida. Durant aquesta etapa vam anar per primer cop de colònies. Quina aventura la que vam viure aquells dies entre jocs, activitats i natura. Durant el curs de tercer vam ser els padrins lectors dels nens i nenes de P3 i també vam anar d'excursió al Tibidabo. Gràcies a les aprenentatges d'aquest any vam aprendre a llegir i a escriure, entre altres moltes coses. Però sobretot vam aprendre a treballar en grup, a gestionar conflictes i malentesos i respectar-nos uns als altres malgrat les nostres diferències. Durant aquests anys han passat molts mestres diferents per la nostra classe. A quart va arribar una nova tutora, molt amable i riallera. Sabeu de qui estem parlant? Exacte, parlem de la Susana. Quina paciència va tenir amb nosaltres. Ja eren molts alumnes a l'aula i molts xerraires. Aquest curs va ser diferent dels altres. Al món va arribar un nou virus, que tots ja coneixeu, no? I amb ell molts mals de cap. Classes virtuals, videotrucades... Alguns casos ens tornem bojos amb tants mesos confinats a casa, sobretot els nostres pares, oi? Però recordem coses bones, com la baixada de contaminació, l'esforç personal de sanitari i com la natura anava tornant a la normalitat. En els moments difícils sempre hi ha alguna cosa bona. En el curs de 5è vam tornar a l'escola, amb unes normes molt diferents i amb grups separats, però ràpidament vam acostumbrar, amb l'ajuda d'en Josep, que va arribar i encara avui és el nostre tutor. Ens va donar molta canya. Tot i així, ens ha fet riure molt amb les seves bromes i els seus balls quan a classe passava alguna cosa. A 5è tenim molts bons records. Vam conèixer a la Mireia i al Javi, que va estar amb nosaltres al llarg del curs. El millor va ser poder fer moltes sortides, com per exemple anar a la Fageda, l'Humor Amarillo, anar a veure els Brodes Bros i vam fer la nostra cooperativa, que li vam dir els Tronquets.
Després de la venda al Mercadal, van donar parts dels diners recaptats a l'esplai i la fàbrica, que ens ho van agrair amb una jornada d'activitats i jocs, on us ho van passar genial. Durant aquell curs, tot era respectant unes mesures de seguretat. Amb totes les coses que vam fer a cinquè, el curs va passar volant i vam arribar a l'últim curs de primària, el més difícil de tots. Se'ns ha demanat ser responsables i treballadors i donar el millor de nosaltres mateixos. Hem tingut ordinador personal i això ens ha agradat molt. També hem passat les proves de competències bàsiques, entre llevat història, robòtica, entre altres moltes coses. A sisè hem estat els més grans del col·le i esperem haver pogut donar exemple als més petits. Volem dir als nens i nenes avui presents que s'esforcin, perquè aquest esforç valdrà la pena. De mica en mica tot ha anat tornant a la normalitat i això ens ha fet sentir molt feliços. Això ha arribat al final. Sentim molt haver de dir adeu al que ha estat casa nostra, la nostra estimada escola Font de l'Alba. Ara els nostres camins se separen i hem de continuar una nova etapa a l'institut. Estem nerviosos i també emocionats de començar aquesta nova aventura. Però abans volem donar les gràcies a tots i totes, les mestres, companys, equip directiu, personal de l'escola, famílies i alumnes que ens han acompanyat en tot aquest recorregut i ja formen part de la nostra vida. Moltes gràcies per tots aquests moments bonics, els alumnes de sisè. Molt bé, després d'aquestes emotives paraules, els nens i nenes que han estat llegint escrit faran entrega d'una còpia de tot mateix que heu escoltat, i l'obsequiaran, aquesta còpia, a les seves famílies, perquè tinguin un record d'aquest moment. Endavant. Aquest any hem pogut recuperar l'apadrinament lector. L'apadrinament lector és una de les propostes que fem a l'escola des de ja fa molts anys, una de les més significatives perquè uneix, traient les diferències d'edat, a grans i petits, on tant uns aprenem dels altres com els altres aprenem d'uns. I no només això, sinó que han tingut el detall de fer amb les seves pròpies manetes un obsequi, que ara si voleu pujar, amb ells els ensenyaré de prop. Manel, si podem anar pujant. Els hi han fet, ara l'ensenyarem, els hi han fet un boli personalitzat amb el nom de cada nen i nena que ha sigut el seu fillol i amb el seu nom escrit en el mateix boli. No ens repetirem ara, perquè si no hem de buscar el nom i això se'ns allargarà. Només ensenyar-los, que vegin el detall que s'han fet. Són uns bolis que han confeccionat posant el nom de cada padrí
de cada nen i nena, exacte. I els han fet ells, els han fet a mà, i a més porten una etiqueta amb el nom del vostre fillol o fillola. Després, com perquè ara no sortiu amb les mans carregades de coses, doncs després els veureu. Us els hem volgut ensenyar de prop. I'm longing to bingo Jim Brown dear. Just sitting there. Molt bé, i continuem, d'acord? Mira, sí, em pots aguantar aquests, Manel? Me'ls pots aguantar, els bolígrafs? Gràcies. Merci. I arriba el moment en el que crec que nosaltres com a tutors també us volem dedicar unes paraules. Així com vosaltres heu estat tot un trimestre fent aquests textos tan bonics amb tots aquests records viscuts al llarg de la vostra història a l'escola, nosaltres hi ha hagut tardes que a casa, davant del nostre ordinador, veient fotos vostres, escoltant música que ens recordava a vosaltres, doncs també us hem volgut dedicar unes paraules. Ara és el moment en què nosaltres també ens posem nerviosos. Què penseu? Que només vosaltres, quan us heu de posar davant de gent? Ara nosaltres. Començaré primer jo i després el Josep Maria. Sembla que fos ahir, quan vaig arribar a l'escola Font de l'Alba, i em van dir que seria tutora de quart. Més d'un cop hem parlat que els canvis que es produeixen a la nostra vida sempre fan por, però ens fan créixer. Vosaltres en aquests moments esteu a punt d'experimentar una d'aquestes situacions de canvi, però també de creixement personal. A mi en aquell moment em va passar alguna cosa semblant. No sabia quin curs tindria, no coneixia els meus companys, companyes, ni l'organització de l'escola. Havia acabat una etapa a un centre i començava una de nova a l'escola Font de l'Alba, amb vosaltres. Sou el primer grup que he tingut en aquesta escola i això no s'oblida. Com tampoc s'oblida que hem passat 3 anys junts i hem viscut moltes experiències, situacions que ens han unit, moltes hores que hem compartit i que això ha fet crear un vincle de carinyo, de complicitat, de confiança i de conèixer-nos millor. Els nostres punts forts, punts febles, saber quan estem bé i quan no tenim el dia i hem d'intentar ser apàtics i ajudar-nos entre nosaltres. Recordeu a quart? Sí, quins records? L'alumnat del 6è A i 6è B era un únic grup, format per 27 nens i nenes d'una gran diversitat de personalitats que sovint teníeu les vostres discussions i diferències, però que després éreu capaços de compartir bons moments i ajudar-vos entre vosaltres. Al començament no va ser fàcil, ni per vosaltres ni per mi, però a poc van anar superant les dificultats que se'ns posava pel camí, com també han hagut moments màgics, situacions divertides que em portaré de vosaltres. Per això, si sé bé, també ocupeu una part important del meu cor. Espero que us porteu un bon record de la vostra estada a l'escola Font de l'Alba, on heu pogut viure al llarg d'aquests anys les vostres primeres amistats, els primers aprenentatges, els primers conflictes, les primeres reconciliacions, els primers jocs de la infància i un sinfín d'experiències que tanquen un cicle i comença un de nou. Sempre us he dit que per mi com mestre el meu objectiu principal és que hagi contribuït, junt amb la resta de companys i companyes, a que us formeu com persones amb uns valors i uns principis que us marcaran a la vostra vida. M'agradaria acabar aquest escrit amb una reflexió adaptada de Conrado Grandi, que segur que us sona, a un cop us l'havia comentat. A més, l'Isabel també ha fet una mica de referència al que anava a dir. La vida és com un viatge en tren, amb les seves estacions, els canvis de dia i a vegades accidents. Quan naixem, pugem al tren i ens trobem amb els nostres pares. De la mateixa manera pujaran altres persones significatives, els nostres germans, amics, mestres. Molts baixaran i deixaran un buit permanent.
Altres passen tan desapercebuts que ni ens adonarem que han desocupat els seus seients. Aquest viatge estarà ple d'alegries, tristors, fantasies, esperes i comiats. L'èxit consisteix en tenir una bona relació amb tots els passatgers, a donar el millor de nosaltres. Us desitjo que el viatge en el vostre tren pel proper any i cada any sigui millor cada dia, collint èxits i donant molt amor. Us dono les gràcies per ser passatgers del meu tren. Bona sort en la nova estació que esteu a punt d'embarcar, l'institut, i us desitjo un millor de tot cor. Una abraçada ben forta, Susana. Molt bé, doncs em toca a mi dedicar-vos unes paraules a 6è B, sobretot, però també no em vull oblidar de 6è A, d'acord? Així que prengueu-vos aquestes paraules també per vosaltres. Doncs en un obrir i tancar d'ulls ja han passat 2 cursos en els que he tingut la sort d'acompanyar-vos en aquest trosset de camí de la vostra vida. I en els que espero que hagueu après de mi tant com jo he après de vosaltres. Junts hem rigut, ens hem esforçat, hem jugat, hem treballat i superat reptes, hem après a ser millors, hem crescut, hem tornat a riure i a riure una altra vegada. També ens hem posat seriosos quan ha fet falta, nerviosos davant de nous aprenentatges i de noves aventures. Aventures com la que comenceu avui. Ens hem enfrontat a dificultats i les hem superat, hem fet equip i hem fet camí plegats, però sobretot, espero que hagueu estat feliços aquests anys que hem compartit. Sempre he pensat que és millor col·leccionar moments que no pas col·leccionar coses. A diferència d'allò material, els moments els tens i t'acompanyen sempre que vulguis recordar-los i tornar-los a viure. És per això que us desitjo que el vostre trajecte, el que comenceu avui, estigui ple d'aquests moments viscuts de veritat, ple de moments bonics i emocionants, i que les vostres decisions us portin a arribar allà on vulgueu ser. Ara penso en aquests 2 anys i nosaltres hem viscut molts de moments dels que espero que alguns d'ells, potser aquells que us han marcat en algun aspecte, us acompanyin durant molts anys. Avui, com ja he dit abans, comenceu una nova aventura i davant vostre teniu l'oportunitat d'escollir per quin camí voleu anar i, sobretot, qui voleu ser. No tingueu por a equivocar-vos en aquestes decisions, ja que l'error és una gran oportunitat per aprendre. I per últim, ja acabo, que mai res ni ningú us tregui les ganes d'arribar allà on desitgeu. Jo no estava preparada per això, que perdoneu-me si no parlo molt bé. A veure, avui és un dia molt especial per tots vosaltres, però també per la Maribel i per mi. Perquè avui aquí no estem només com a representants de l'AFA, sinó que, com tots sabeu, estem com a mares, com a mare del Manel i de l'Eric. A tots us coneixem des de que vau arribar al col·le. Molts de vosaltres de que només teníeu 3 anys. Aquest viatge en tren, com deien la Susana i la Isabel, l'hem fet amb vosaltres. I com deia la Isabel, que aquesta sempre serà la vostra escola, aquesta també és la meva escola. O sigui, el Pont de l'Alba és la meva escola i és l'escola dels meus fills. O sigui, per mi és doblement important el dia d'avui. Crec que també parlo per totes les famílies quan dic que volem agrair a tot l'equip del Pont de l'Alba, a tots, o sigui, des de mestres, direcció, fins a les senyores de la Reixa, menjador, tothom, perquè sou un gran equip
estem molt, molt contents del Font de l'Alba i de la família del Font de l'Alba, perquè nosaltres creiem això com una família. I no sé si la Mari vol dir alguna coseta més, que comenceu una nova etapa, que us desitgem molta sort, i ara us donarem un detallet perquè no oblideu mai aquesta part de la vostra vida, que ja us dic que no oblidareu, que molts de vosaltres esteu a la vida dels altres per sempre, i res més, que gràcies al Pont de l'Alba i molta sort a tots vosaltres. Bueno, comencem amb Cicera, vaig dir els noms i poseu aquí a dalt, ¿vale? El Manel.
nada. I algú que agafi el de la llum, que no hi és? Qui agafa el de la llum? I el Josep. Un fort aplaudiment i moltes gràcies per la Maribel i per la Sara com a representants i com a mares també de l'escola. Maribel, ara en aquest moment, és el moment en què tenim les mans plenes de coses. Sembla que ja no ens hi càpiguen més, però és que ara venen alguns detalls més. Vale? Els tutors, l'escola, tota la comunitat educativa, ara us fan trigar de dos detallets. Un d'ells, embolicat, serà el text que els tutors us han llegit. El text de 6B per 6B i el text de 6A per 6A. I a més, un altre detall que estem seguríssims que a l'institut fareu servir molt. Segur que a l'institut fareu servir, però té el detall de portar l'etiqueta, la metxina, amb el record de l'escola Font de l'Alba. Siéntate bien, más allá del culo. Crec que també hi ha una sorpresa per a algú i la responsable d'anunciar-la és la Isa Aguilera, així que Isa, quan vulguis. Bueno, és que hi ha poca cosa ja a dir, ja tothom ha dit el que ha passat tot en aquests anys. Veure créixer aquests alumnes ha sigut un plaer i bueno, la sort d'acomiadar-nos aquest any, que ja s'han fet gran. Ho volem agrair especialment a la Susana i al Josep, que han estat aquest any i han gaudit d'ells. Moltes gràcies, us faran un petit detall. Pugem a l'escenari. Susana. Molt bé, els delegats i us van entregar aquest petit detall, que és petit, però està ple de molts sentiments i de moltes coses. També volem agrair a totes les famílies que us impliqueu tant a l'escola,
que feu moltes hores a l'escola, tant com els vostres fills, a totes. Tenim la sort de que, encara que marxis els vostres fills, algunes famílies encara tenen més petits i es queden. Llavors, sí que volíem fer una miqueta d'especial atenció a la Maribel, per la seva col·laboració i implicació a l'escola durant tants anys, que també ha estat en el Consell Escolar, que ens ha recolzat en tots, en bons moments i en els que no, i llavors volem agrair-te tot això amb un petit detall, i llavors fer-te aquest mal trago de pujar a l'escenari i aquest fort aplaudiment per la Maribel, per la seva implicació en representació de tots els pares i les mares de l'escola. Esperem continuar veient-la per l'escola, encara que marxi... Què dic? Moltes gràcies a la Maribel, perquè en representació de tots els pares i mares ens ha estat recolzant dia a dia, i a tots vosaltres també, perquè d'una manera o una altra sempre ens esteu recolzant, i per això us queremos. Muchas gracias a todos vosotros, y ahora pasemos a un detalle que han preparado todos, una canción. Pues muchas gracias. Molt bé, doncs ara sí que ja estem, ara sí que ja hem arribat al final, val? Moltíssimes gràcies per venir, és l'últim que us demanem, és que us quedeu, perquè no volem marxar sense posar-li un toc d'alegria a aquest matí, on realment els protagonistes són ells i encara els hi queden forces per brindar-vos aquest últim regal, que gràcies a la Raquel també ha sigut possible. Així que un cop més, moltes gràcies, Raquel. Moltes gràcies. El que sí que demanem, sisplau, perquè la sala no disposa de... no hem pogut muntar, millor dit, no hem pogut muntar la logística acústica, i el que escoltareu sense amplificar. Així que sí que nens i nenes, famílies, us demanem super silenci.
Moltes gràcies a tothom i a reveure. Gràcies per tot. Moltes gràcies. Espero que hagueu gaudit com nosaltres també hem gaudit a fer-lo. Recordeu que en un ratet, famílies de sisè i alumnes de sisè ens veiem